Sabates, fotografia, escultura i pintura són conceptes que defineixen la vida i obra d'Antoni Socias. A partir de prop d'una vintena de sabates que va dissenyar per Makeup i Camper, ha muntat una exposició multidisciplinar. Set sabates i tot el món artístic i conceptual i filosòfic que els entorna. La relació de Socias i la sabata ve de família. El meu besavi va ser un dels primers exportadors de sabates d'aquí d'Inca, Mateu Pujades. A finals dels anys 80 va començar a combinar la seva tasca artística amb el disseny de sabates. De fet, va ser Guillem Ferrer, l'antic cap de disseny de Camper, qui el va incitar. Va ser a partir d'ell, o sigui, ell quan va fundar aquesta marca, que era una marca que se sortia de lo normal, va entendre que me podia convidar a fer coses que no eren habituals dins el món de la sabata. Molt d'aquest disseny són litografies de les seves fotografies. I a partir de, pues, de cents de milers d'imatges vaig començar a fer una tria d'ella. Altres es crearen a partir d'escultures. El meu món escultòric tant és una pedra en si mateixa com és una fotografia feta objecte, rígida, amb un clauer i penjada a una paret. Demà s'inaugura l'exposició al Museu de la Sabata d'Inca i es podrà visitar fins al setembre. Una oportunitat per entendre l'univers conceptual d'Antoni Socias a partir de la sabata.